Els pressupostos només, i això ho sap vostè, són l'instrument per realitzar les polítiques, però com s'ha vist aquest any, malgrat que els números puguin ser bons, no és una garantia que aquest equip de govern tingui la capacitat per gestionar el Consell de Mallorca i executar els mateixos. Avui el PI presenta una esmena a la totalitat per diferents motius. El primer és que el nostre parer aquests pressupostos són sensiblement millorables. El segon és el nostre desacord amb el model de serveis socials de la senyora Fina Santiago, que imposa un model de residències que serà inassumible en el futur del Consell Insular. Dic model de la senyora Santiago, ja que després d'un any i mig hem pogut comprovar que aquest govern no té model de serveis socials més enllà del caos constant. I el tercer motiu, per la nul·la capacitat de gestionar que han demostrat durant aquest any i mig. Els pressupostos de l'any passat eren de 356 milions i varen augmentar 159 milions més per diferents modificacions. I d'aquests 515 milions d'euros resulta que només se n'han executat 277, aproximadament un 51%. Hauran de reconèixer que grans gestors no ho són. I creiem fermament en la necessitat de fer una reflexió i repensar el sistema de residències que vostès volen implantar. Anirem números perquè ens entenguem. Residència de la Bona Nova, pressupost de 9.894.000 euros amb unes 480 places, amb uns ingressos de 2.250.000 euros. Residència de Felanitx, 5.985.000 euros per unes 140 places, ingressos 597.000 euros. Residència Wilfas, 2.221.000 euros, unes 60 places, ingressos 304.000 euros. Llar d'ancians, a seu cost, 13.394.000 euros per unes 270 places, si no vaig equivocat, més centre de dia, més o menys, amb uns ingressos d'1.800.000 euros. He sumat aproximadament un total de 950 places amb un cost de 41.495.000 euros i amb uns ingressos de 4.950.000 euros. El cost total d'aquestes 960 places són 36.544.000 euros, que surt aproximadament a uns 105 euros dia i plaça. Anem en el model que hi havia fins ara o que hi ha fins ara. Residències concertades. Aportació del Consell Insular, 13.742.000 euros. Aproximadament unes 960 places, i d'aquestes hem de pensar, vull pensar que n'hi ha un 60-65% que són concertades, aniríem unes 690-700 places. Cost aproximat, ja baixem, 20.209 euros. Cost aproximadament entre 56 i 60 euros. El seu model és inassumible per ciutadans i ciutadanes. Però a més, el seu model és un insult a totes les residències que avui estan en funcionament. Montuïri, Manacor, Calvià, Inca, Cala Ratjada, perquè vostès estan dient que val la pena pagar el doble per cada plaça de residència, imagina, perquè els nostres majors en aquestes residències no estan ben atesos. Imagina que val la pena pagar el doble en el seu model perquè el personal d'aquestes residències no és eficaç. Imagina que per vostès val la pena pagar el doble d'una residència perquè consideren que aquestes residències tenen un mal funcionament. I jo els diré que no és així. No és així. Aquestes residències funcionen bé. Vostès continuen amb la idea que aquest Consell Insular ha de passar totalment desapercebut. Vostès segueixen amb la idea que aquest Consell Insular no s'ha de conèixer. I només ho fan amb una finalitat, perquè els mallorquins i mallorquines no sabien el que fan vostès en aquesta institució.